Crec que l'equip està creixent, cada vegada està assimilant més tot el que volem d'ells tàcticament, està fent una bona feina, sobretot en Pere amb l'apartat tàctic, i l'equip creu, i com que les coses funcionen, doncs cada vegada creuen més, i cada vegada som un equip més competitiu i que juga millor a futbol. Cada partit és diferent, cada rival és diferent, i ara, aquesta setmana, tenim un context no molt favorable per nosaltres contra un rival que quasi és un dels millors equips de la categoria, només ha perdut un partit, ha guanyat a molts dels grans, i el camp és força petit, i ens haurem d'adaptar i haurem de competir, i haurem de treure la millor versió de cada un dels futbolistes per intentar guanyar el partit, que no serà gens fàcil. Sí, sobretot el que busquem és que sigui gent que no tingui que passar, o bueno, dintre del que es pot, perquè moltes vegades no pots escollir, però agafar gent que estigui en dinàmica de jugar i que tardi el menys possible a adaptar-se a competir amb nosaltres, perquè quan ve algú que nou, diferent, és complicat, perquè el mercat d'hivern no és el mateix que el mercat d'estiu i no tens una pretemporada perquè els jugadors vagin assimilant què és el que vols que facin, no? I quan venen jugadors que ja has tingut tu i que a més tenen una qualitat bona i a més doncs són guanyadors i l'edat és força jove, no? Perquè em sembla que el Nahuel té 30 o 31 i en Sergio 32, em sembla, que és una molt bona edat per aportar-nos també una experiència que a vegades fa falta en molts moments puntuals del partit, perquè nosaltres, sense ser un filial, som dels equips i de les plantilles més joves que hi ha a la categoria. Si traguéssim en Marcos segurament i a l'Eric, doncs, i possiblement molts 11 que hi ha, doncs és després dels filials de l'equip més jove de tots, no? Llavors, potser sí que faltava aquesta mica d'experiència per dir una cosa i de nivell per poder aspirar a fer coses boniques i a guanyar més partits, no? Bueno, en Nahuel és un extrem pur, amb molta profunditat, bastant ràpid, amb un bon canvi de ritme, amb un bon contra 1, i el bo és que pot jugar i se'n pot anar per fora i se'n pot anar per dintre. Si se'n va per fora té bon centre de rosca, té una molt bona esquerra, i jugant a cama canviada doncs té un bon golpeig també, no? O sigui, és un jugador que crec que ens pot aportar molt, que ve de l'any passat pujant a l'equip que estava, i és un jugador que és un atleta, no? I crec que ha vingut molt enxufat i molt motivat, i crec que pot ser un jugador diferencial, i al final, quan més jugadors diferencials puguis tenir, doncs més oportunitats tindràs de cantar els partits